Can we skip to the good part? If there's a good part, then I hope it's 22 de març, primavera, però condicions hivernals a Masella. 20 centímetres de neu pols que han caigut a les últimes hores i això està espectacular. És un dia també perfecte, són uns dies perfectes, també per conèixer el domini Alp 2500, amb connexió a Dalt la Tosa pel Jumbo o pel Telecabina Cadí Moixeró i a la Pia Express. Estem a la zona de la Tosa, concretament a la pista de dues estacions, que és la pista que comparteixen la Molina i Masella i que dona accés al domini Alp 2500. I des d'aquí dalt, amb un temps completament hivernal i tot blanc al nostre voltant, volem saber si tota aquesta neu que hi ha aquí a la Tosa durarà uns quants dies més encara. Eloi, com vas? Mantindrà això? Doncs sí, les condicions seran molt bones, perquè encara es mantingui aquest blanc tan guapo que ens ensenyes. De fet, aquests dies encara tindrem temperatures una mica per sota del que és habitual en aquesta època de l'any i encara podríem blanquinar una miqueta. No gran cosa, perquè les nevades grosses ja les ha fet, però sí petites enfarinades que ajudin a mantenir aquesta capeta de neu acabada de caure que tant ens agrada. De moment, encara aquest divendres i dissabte tindrem molts núvols, però en principi sense precipitacions, i dissabte a la tarda sí que podria arribar algun ruixadet, o la nit de dissabte a diumenge, i serien en forma de neu a partir de 1.600-1.800 metres. El vent aquests dies serà fluixet, així que les condicions seran bones per esquiar. I diumenge, una altra bona notícia, i és que sortirà el sol. Potser a primeríssima hora encara queden algunes restes de núvols diumenge, però després aniran marxant, sortirà el sol, a la tarda creixeran algunes nuvolades sense gaire importància. I la setmana que ve encara podria passar algun frontet entre dimarts i dimecres. Així que ja ho veieu que aquí a Masella, aquesta primavera, encara tenim neu per setmanes. These things take time, mom and dad, they have a good life. But what the hell am I gonna do with mine?